Al darrer vídeo ja havíem arribat a aquesta expressió que coneixem com l'expressió de la dilatació del temps, en la qual ens dona la relació entre dos temps. Ha arribat el moment d'analitzar-la una mica. A veure, suposem que aquest observador, que hem considerat en repòs a l'andana del tren, té un rellotge. I suposem doncs, que el viatger que està dins del tren té, que no l'hem dibuixat aquí, doncs té un altre rellotge. I suposem que els dos rellotges funcionen perfectament. Bé, doncs, aquest increment de temps és el temps que mesura aquest observador des que el raig de llum ha abandonat el terra del vagó fins que hi ha tornat. Això és aquest increment de temps. O sigui, el que aquest observador veu que mesura el seu rellotge. En canvi, aquest increment de temps sub 0 és el temps que aquest observador veu que passa en aquest rellotge d'aquí. A veure, quan dic veu, no ho dic en sentit literal, perquè en sentit literal doncs, voldria dir que la llum ha arribat a les seves retines i, per tant, ha trigat un temps determinat. Per tant, de cap manera estic dient que ho veu en sentit literal, sinó que així és com es mesura aquest temps des del seu sistema de referència, no que literalment ho vegi. I és una puntualització important a fer, d'acord? Bé, doncs, vegem aquestes diferències de temps. I comencem per aquí. Aquest factor que ens relaciona els dos temps es designa per la lletra gamma o sol designar per la lletra gamma i es coneix com el factor de Lorentz. Per tant, podem escriure que increment de temps és igual al factor de Lorentz per increment de temps sub 0. O sigui, gamma és igual a 1 partit per real quadrada de 1 menys b quadrat partit per c quadrat. Bé, nosaltres sabem que la velocitat del tren, de fet la celeritat, estarà compresa entre 0, si el tren està en repòs, i la velocitat de la llum, ja que res pot anar més ràpid que la velocitat de la llum. I, de fet, com que el tren té massa, mai pot arribar, com veurem més endavant, a la velocitat de la llum. S'hi pot acostar, però mai hi pot arribar. Què passaria en els dos extrems? Per exemple, si el tren estigués en repòs. Doncs bé, si el tren estigués en repòs, o sigui, velocitat igual a 0, doncs gamma seria igual a 1 partit per real quadrada de 1 menys 0 quadrat partit per c quadrat. Això seria, doncs, 1 menys 0, 1, real quadrada de 1, 1, i per tant gamma seria igual a 1, i aquests dos temps serien iguals si aquest vagó estigués en repòs. Què passaria a l'altre extrem si la velocitat del vagó tendís a la velocitat de la llum? Bé, aleshores la cosa seria una mica diferent. Fixeu-vos, gamma seria igual a 1 partit per real quadrada de 1 menys, posem c quadrat partit per c quadrat, això tendeix a c quadrat, fixeu-vos, c quadrat partit per c quadrat, 1, 1 menys 1, 0, per tant això, 1 partit per 0, tendiria a infinit. Per tant, la gamma, en aquest cas, que la velocitat es anés acostant a la velocitat de la llum, gamma es aniria acostant a infinit. Bé, doncs, vegem-ho amb algun exemple. Suposem que aquest tren és màgic i pot anar a una velocitat enorme. Una velocitat igual al 0,95 per la velocitat de la llum. Un 95% de la velocitat de la llum. No importa si això és possible o no. Calculem gamma. Gamma, en aquest cas, doncs seria 1 partit per real quadrada de 1 menys 0,95c, que és la velocitat del tren, elevat al quadrat, partit per c quadrat. I
Ja veiem doncs, que aquest c quadrat se'n va amb aquest c quadrat, i per tant això ens dona igual a 1 partit per arrel quadrada de 1 menys 0,95 al quadrat, que ens dona aproximadament 3,2. La qual cosa, l'interval de temps que ha mesurat aquest observador en el seu rellotge és igual a 3,2 per l'interval de temps que aquest observador ha vist que passava en aquest rellotge. Que és el mateix que dir que per cada un segon que aquest observador veu que passa en aquest rellotge, en el seu rellotge han passat 3,2 segons. O sigui que el seu rellotge va més de pressa, val? I veu que aquest rellotge d'aquí doncs, va més a poc. O sigui que els temps no coincideixen. I insisteixo, em dic que els rellotges funcionaven perfectament. Val? Bé, el que passa és que hem posat un exemple molt extrem, el 95% de la velocitat de la llum. Posem un exemple doncs, molt més quotidià, per exemple, una cosa que diguem que va molt de pressa. Posem un avió comercial. Val? Bé, un avió comercial suposem que vola a una velocitat de, posaré 1.080 km per hora. És una mica exagerat perquè normalment volen a uns 900 km per hora o així. El que passa que he posat aquesta velocitat per fer números rodons, ja que això és igual a 300 metres per segon, ho podeu comprovar. Val? Aleshores, en aquest cas, el factor gamma seria igual a 1 partit per arrel quadrada de 1 menys, fixeu-vos, 300 metres per segon són 3 per 10 a la 2 metres per segon, o sigui, 3 per 10 a la 2 al quadrat, partit per la velocitat de la llum, que em dic que aproximadament era 3 per 10 a la 8 al quadrat. Això seria igual a, fixem-nos que aquest 3 quadrat se'n va amb aquest 3 quadrat i ens queda igual doncs, a 1 partit per arrel quadrada de 1 menys, a veure, 10 al quadrat és 10 a la quarta, 10 a la 8 al quadrat és 10 a la 16, això és igual a 1 partit per arrel quadrada de 1 menys 10 a la menys 12. Ja veiem que 10 a la menys 12 és un número molt petit, val? De manera que, a veure, si ho fem amb una calculadora normal, amb 8 o 10 dígits de precisió, això ens donarà 1. Aquesta operació ens donarà 1. Si ho fem amb una calculadora amb més precisió, amb un ordinador, veurem que en realitat això ens dona 1, doncs 12 zeros i un 5. O sigui, 12 zeros. O sigui, igual a 1 més 0,5 per 10 a la menys 12. Òbviament això és negligible. Aquest 0,5 per 10 a la menys 12 és tan petit que el podem considerar negligible en circumstàncies normals. I per tant, a la velocitat d'un avió, els efectes relativistes no els hem de tenir en compte, de manera que en aquest cas diríem que l'increment de temps és aproximadament el mateix increment de temps que observa l'observador en repòs que passa a dins l'avió. Per tant, seria el mateix i no utilitzaríem
això. A veure, per fer-nos una idea de com evoluciona gamma amb la velocitat, el que faré és posar una gràfica, aquesta gràfica d'aquí. A l'abscissa tenim la velocitat tant per cent de la velocitat de la llum i a l'ordenada tenim el factor de Lorentz. Fixeu-vos que a velocitats baixes gamma pràcticament val 1. Aquí, doncs, fixeu-vos, gamma seria doncs, un 0,1% més que 1. Aquí un 0,5% més, el 10% de la velocitat de la llum, que 1. I gamma començaria a agafar importància aquí, per exemple, a partir de 60% de la velocitat de la llum, que seria 1,25, o sigui, un 25% més, de manera que el temps de l'observador l'andana, per cada 1,25 segons que passés per ell, veuria que pel observador en moviment passen només un segon. I fixeu-vos que va creixent, el 95% ja hem vist que era 3,2 aproximadament, el 99% és 7,08, i és per això que quan estem a velocitats molt petites en comparació a la velocitat de la llum, doncs no cal tenir en compte els efectes relativistes. Fixeu-vos que aquesta gràfica, en realitat, com hem dit, tendia a infinit a mesura que la velocitat es va acostant al 100% de la velocitat de la llum. Però amb aquesta gràfica crec que podem tenir una idea de com evoluciona el factor de Lorentz segons la velocitat del mòbil. Bé, aleshores, ara, per acabar aquest vídeo, posem la situació a l'inrevés. Ara suposem que considerem que l'observador des de dintre el tren és l'observador que considerem en repòs. Podríem tenir la tentació de dir, aquest observador veurà que quan per ell passa un segon, posem aquesta situació, aquesta de velocitat igual a 95% de la velocitat de la llum, doncs podríem tenir la tentació de pensar que per quan aquest observador passa un segon, ell veu que a l'altre observador n'hi passen 3,2. Però no, això no és així. És a l'inrevés. Si aquest observador es considera en repòs, aquest observador s'està movent cap aquí a una velocitat igual a 0,95c. Si ara fem el mateix experiment dels miralls amb aquest observador d'aquí, experiment d'aquí, veurem que, en realitat, aquest observador veu com amb el seu rellotge passen 3,2 segons i, en canvi, amb el rellotge d'aquest observador, que ara considerem en moviment perquè hem considerat aquest en repòs, doncs només ha passat un segon. I, per tant, podem concloure que el temps és relatiu a l'observador.